Veus? Encara li estic donant el que et deia. Quan jo li vaig donar a Open, no s'obre del tot. Perquè el switch continua apretat. I fins que et deixen a del tot del switch, ara el tens apretat i ara ja s'obre continuant. Un cop està obert, o està una miqueta, ja es pot obrir del tot o tancar del tot. Sense problema. No? Com per exemple ara. Ara a veure si es veu el contacte dels ulls. Val? Però si li vaig donar a obrir un altre cop, com es veu? Veus? No va fent petits passos perquè els ulls queda, continua clavat, continua amb el senyal. No sé si això pot ser algun cable, o que és el que et deia, que el switch no és el que et fica les instruccions. No sé si és per l'etapa nova, potser aquí està el problema.